El passat diumenge, dia 22 de desembre, el Club de Patinatge Artístic La Palma va organitzar una matinal de patinatge amb la seva segona exhibició des de la creació d'aquesta entitat. En aquesta ocasió hi van participar 29 patinadors i patinadores de la pròpia entitat, 5 patinadores de l'Associació de Patinatge Artístic Corbera i una representació de patinadors i patinadores de l'Associació de Patinatge Artístic de Sant Andreu de la Barca, que van oferir una petita mostra del que va ser el seu darrer festival, amb les seves actuacions coreografiades per l'Esther Condomines i l'Estefania Bernat, ja que també són el cos tècnic d'aquest club. D'igual manera que l'exhibició d'estiu i degut a coincidir amb el període vacacional d'hivern, aquesta exhibició tampoc va poder comptar amb la participació del total de membres d'aquesta entitat, que en l'actualitat està al voltant de 40. La matinal va iniciar-se amb l'actuació individual de Laia Molini, patinadora del Club de Patinatge La Palma i actual campiona de la Copa Catalana 2019 en el nivell d'iniciació A, competició organitzada per la Federació Catalana de Patinatge, que es va celebrar el passat 9 de novembre a Quart, Girona. Gairebé finalitzant l'exhibició, una de les entrenadores, l'Estefania Bernat, patinadora sènior nacional en actiu i patinadora de l'APA Corbera, va oferir la seva actuació individual per a tot el públic assistent. Al final de l'exhibició es va felicitar a tots els esportistes del club i se'ls va animar a seguir treballant per a la propera temporada, que està a punt de començar. La participació en aquesta exhibició de l'APA Sant Andreu de la Barca, una associació amb 45 anys d'existència, va ser un bon exemple per a tots els assistents i patinadors novells participants per veure el que es pot aconseguir amb temps i treball gaudint del patinatge artístic.